finalment he volgut fer, m'he volgut permetre la llicència de felicitar els que seran alcaldes i alcaldesses, tot i que les eleccions encara no hagin vingut, atès que a la comarca de la Ribera d'Ebre hi ha dos llistes úniques a dos municipis, a Miravet concretament, per tant entenem que el Toni Borrell repetirà com a alcalde, i a Vinebre, on la Gemma Carim també repetirà com a alcaldessa. Doncs he volgut també fer aquest reconeixement, perquè també té mèrit ser capaç de fer una llista única en un poble, i evidentment doncs, el comiat als regidors i alcaldes que fins a dia d'avui ho han sigut, tot i que el proper ple encara seran alcaldes en funcions i regidors en funcions, però em sembla que no està malament doncs, acomiadar els que han sigut companys de viatge durant aquests 4 anys.